Bueno, fins que no hi van haver-hi les piscines, anàvem molt bosc. Tota la gent de fora veies que anaven amb la cadireta, el berenar, la fireta de la canalla, aquí la vall mitjana, eh, que encara hi és una pedra molt gran, que jugaven, el pujoló, totes aquestes, eh, a el grau, totes, a les fonts, a berenar. Quan venien els marits el dissabte, agafàvem el berenar a sopar i ja ens quedàvem al bosc.